Aquest és el teu bici? Estàs enganxada a la coca en llanda? Está buenísima. Pero no tan con la coca de la pastisseria de la Badia. Et volen tallar el cap? I tu només que penses en menjar coca? ¿Vols una miqueta? Sí, per favor. Menja. Cremeta. Vols més? Gràcies. Després del que t'he fet amb el llit. Tranquil, que anem a fer res al llit. Encara. Per cert, reina, com et deien a tu? Marga. No fumés, Vaig de coca hasta les celles. Jo me'n faria 2 més. Em costa respirar. Està tan bona. Saps, m'estic recordant una cançó que cantava ma mare quan ens portava a la platja de Menuts. Però què fas? Però què fas? Però què fas, la meua coca? Els meus rubís! On estan els meus rubís? On estan els meus rubís? Ostres! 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 Ah! Ah! No cagues la mare que va! Ah! O cagues o te rebate la panxa! ¡Filla de puta! Què ha passat? Està mort? Està mort! Està mort? Està mort! Estàs bé? Està mort! No m'ho puc creure. Està mort! Està mort! Ja ha donat un infarto, vale? És que li he pegat un bescoll que flipes. Mira, Marc, he cagat rubís. Dignes d'enlluernar el cos d'una reina. O de vestir el llit d'un rei.